La terrisseria. Els terrissaires fabricaven en el torn els recipients ceràmics més habituals, com plats, olles, gerres, cassoles, àmfores i dòlia, grans tines per conservar aliments. Que després coïen en grans forns de llenya. També tenien a la venda vaixelles de luxe, procedents d'altres zones de l'imperi, com Roma o la Gàlia, que arribaven a Baetulo amb vaixells.